Molt bon dia i benvinguts un dia més a Agronatura, el vostre espai de trobada amb la terra, el medi ambient i la vida rural. En el programa d'avui farem un repàs a les notícies més destacades de l'actualitat agrària i les previsions del temps que tant marquen el dia a dia dels nostres camps. A més, aprofundirem en temes claus sobre la sostenibilitat, innovació agrícola i la importància de cuidar la nostra biodiversitat. Tot això sense oblidar la veu dels nostres agricultors i ramaders, que ens acostaran les seues experiències i la realitat del sector. Comencem! Tornem a la finca Sinyent perquè des de l'Associació Valenciana d'Agricultors estan preocupats per la situació del raïm de la uva en alerta roja. Però ens va explicar tot millor Bernardo Ferrer, qui és el vicepresident d'Abasaja. Bon dia, Bernardo, conta'm quina és la situació del raïm de la uva. Bueno, pues ho has definit molt bé. És alerta roja i una paràlisi comercial en aquests moments. Són diversos els motius per el qual travessa el sector del vi aquesta situació. El consum del vi ha baixat. Al marge d'això, els arancels que des dels Estats Units es van introduir per al tema del vi espanyol ha sigut algo catastròfic. N'hi ha altres països que sí que estan entrant el vi als Estats Units front als nostres que s'han deixat arrinconats i apartats. França està rebentant els mercats en uns preus molt baixos i, per altra banda, i molt important, és tot el conjunt bèl·lic que existeix en el món, on hi ha totes les guerres entre Ucrània i en tot el tema del test d'Hormuz i Iran i tots els països, el que fa que el vi no siga una prioritat per a consumir front a altres béns que són més consumibles o són de més necessitat. Les normatives que ens apliquen a tot el vi espanyol en els tractats que es firma en altres països també és algo molt important i que té una incidència directa en les nostres exportacions del vi. Espanya és un país importantíssim en el conjunt vinater, molt important, dels més importants del món, i qualsevol incidència per un efecte bèl·lic, per un acord internacional que se firma, perquè hi ha països que estan entrant preferentment perquè tenen uns acords més favorables i directament tots els arancels que ha marcat Estats Units al consum espanyol. I tot això fa que el conjunt del sector vinater, a un mes de la verema, es troba en una paràlisi comercial. També queda encara a les bodegues vi de l'any passat. Per això que s'augura una mala situació en aquests moments, a un mes vista de lo que és la verema en les zones valencianes. Bernardo, s'està plantejant alguna mesura per a tractar de solucionar aquest problema? Sí, com que el tema del vi afecta a tot el conjunt nacional, i he dit que Espanya és un gran país productor de vi, des d'Asaja i des d'Abasaja hem demanat al Ministeri que s'apliqui el paquet del vi. El paquet del vi són unes ajudes que van directament a ajudar a la viabilitat del vi. Ajudes com, per exemple, és ajudar a l'arranque del vi, a l'arranque del viñedo, que es diu. Aquestes ajudes de l'arranque del viñedo les insta el Ministeri, però és cada comunitat la que té les competències per a que les puga aplicar. Per això, des d'Abasaja demanem a la Conselleria d'Agricultura que fiqui en marxa ja aquestes mesures del paquet del vi en el que és l'arranque del viñedo. Dic en castellà perquè es diu a nivell nacional així, el arranque del viñedo i ajudes estructurals per a que els vinaters puguen tindre una viabilitat en els seus cultius, i és el que des de la Generalitat Valenciana i a través de la Conselleria d'Agricultura Abasaja està demanant per que ho apliqui ja, perquè altres comunitats ja estan fent-ho. No seria la solució, però almenys sí que seria una ajuda per intentar anar paulativament progressant i fent viable les explotacions, perquè el vi és un producte molt pereceder en el que té les dies comptades i no es pot aguardar molts anys a les bodegues. Bernardo, i ja per últim, queda dit ja aquesta petició d'aquest paquet d'ajudes, ja per últim,
els consumidors, podem notar alguna conseqüència d'esta quasi crisi de comercialització en les botigues, en els mercats, o encara no ha arribat a tindre conseqüències potser en els preus o en la disponibilitat? El consumidor el que té que fer és consumir vi, i consumir vi valencià, vi espanyol. Estem en una molt bona època on el tinto de verano és boníssim. Ve en gaseosa, en qualsevol altre refresc mesclat directament, els vins blancs, els vins espumosos, i aquests vins que tenim així en la nostra comarca de la Ribera, i el que hem de fer és consumir-lo. Tenim una entrada massiva de turisme en el qual és una oportunitat oferir-li aquest vi tan bo que conquista els mercats més exigents del món i el tenim a casa. Així que jo inste al consumidor a que en gaseosa, fresc, en blanc, espumós o com vulguin prendre-lo, que prenguen vi valencià perquè ajudaran molt als seus agricultors i ajudaran molt a l'economia de la comunitat valenciana. Instem al consum de vi, però sempre amb moderació, no? Per supost, sempre en moderació i dins de lo que les lleis permetissin, i a més, això ja és la responsabilitat pròpia de cada un, que tots ho saben massa. Bernardo, vicepresident de Basaja, moltes gràcies. I bé, doncs, ja veiem una situació de crisi que està patint el camp de València i també del conjunt nacional, i des de Basaja demanen un paquet d'ajudes i també augmentar el consum de vi, com ara en l'estiu el tinto de verano, però sempre amb moderació. La Unió Llauradora ha demanat al Ministeri d'Agricultura la posada en marxa d'un pla estatal de gestió de resistències contra l'aranya roja davant l'augment d'esta plaga en els cítrics. L'organització alerta que la situació és especialment greu a les plantacions de cremenules de Castelló, on els tractaments específics ja superen els 2.700 euros per hectàrea. A més de reclamar noves eines de control químic i biològic, també sol·licita més investigació, vigilància i una resposta coordinada per garantir el futur de la citricultura valenciana. En moltes explotacions, els tractaments específics contra l'aranya roja ja suposen un cost de 2.700 euros hectàrea. D'ahir que la situació siga greu, perquè també pot provocar que una part de la fruta no siga comercial en un context on els aforos són baixets. S'estan produint defoliacions importantíssims en els arbres també, i d'ahir que sol·licitem la visita del director general de Sanitat Vegetal del Ministeri per a que vesca la realitat del camp. Segons la Unió, també és necessari reforçar la investigació i la transferència de coneixement al sector, amb assajos que permeten combinar els tractaments fisiosanitaris amb la conservació de la fauna auxiliar. L'organització demana, a més, que responsables del Ministeri de la Generalitat visiten les principals zones productores de Castelló per a comprovar sobre el terreny la magnitud dels danys i l'impacte econòmic que esta plaga està provocant en milers d'explotacions citrícoles. Les 20 tortugues babaues nascudes a les platges de Cartagena i criades durant els seus primers mesos al Crama de Bioparc Aquari de Gijón han sigut reintroduïdes al Parc Regional de Casblanque a Múrcia. L'actuació forma part del programa Head Starting, que busca augmentar la supervivència d'esta espècie vulnerable durant la seva etapa més delicada. Durant quasi un any, aquest exemplar ha rebut cures especialitzades, amb seguiment veterinari, controls de creixement i programes d'enriquiment ambiental que han afavorit el seu desenvolupament i adaptació al medi marí. Abans del seu alliberament, totes les tortugues van ser identificades amb un microxip per facilitar el seu seguiment per part dels investigadors. La iniciativa desenvolupada en col·laboració entre la regió de Múrcia, la Fundació Bioparc i altres centres especialitzats reforça la conservació de la tortuga babau al Mediterrani. Des de 2019, prop de 300 exemplars han sigut reintroduïts gràcies a aquest programa, consolidant Múrcia com un dels principals enclavaments de nidificació d'esta espècie a Espanya. La Unió Llauradora alerta que la nova campanya de l'arròs comença marcada per la incertesa. L'organització denuncia que la retirada contínua de productes fitosanitaris sense alternatives eficaces posa en perill la viabilitat econòmica de moltes explotacions. Segons s'explica, el Ministeri d'Agricultura ha informat que durant el 2026 deixaran d'estar disponibles altres 35 productes fitosanitaris, una situació que dificulta encara més la lluita contra malalties com la piriculària, un fong que en les últimes campanyes ha provocat importants pèrdues als arrossars valencians.
La periculària torna a amenaçar els arrossars valencians. Un fong agressiu que en les últimes campanyes, especialment en 2025, ha provocat pèrdues importants i ha posat moltes explotacions contra les cordes. I el problema no és només la malaltia. En 2026 deixaran d'estar disponibles a 335 productes fitosanitaris mentre els llauradors continuen sense alternatives eficaces per a protegir els cultius. Des de la Unió reclamem autoritzacions excepcionals durant l'eixugó, quan els camps estan completament sense aigua, amb control de sanitat vegetal i totes les garanties ambientals. També demanem poder utilitzar els drons, una tecnologia més precisa, eficient i amb menys impacte, però que la normativa continua bloquejant. No es pot exigir producció, sostenibilitat i competitivitat mentre retiren ferramentes i entra arròs de fora produït en altres regles de joc. La Unió reclama a les administracions que autoritzen noves matèries actives que ja s'utilitzen en altres països o cultius i proposa que els tractaments excepcionals es puguen aplicar durant els períodes en què els camps estan sense aigua, amb totes les garanties ambientals. L'organització també denuncia les traves per utilitzar drons en l'aplicació de tractaments fitosanitaris. Assegura que aquesta tecnologia és més precisa i redueix l'impacte ambiental, però lamenta que la normativa actual continua impedint-ne l'ús de manera generalitzada. Des de la Unió adverteixen que sense eines eficaces i amb unes exigències que no s'apliquen als productes importants de fora de la Unió Europea, el futur del cultiu de l'arròs valencià es veu cada vegada més compromès. El president de la Generalitat, Juanfran Pérez Llorca, ha anunciat més de 16 milions d'euros en ajudes per a impulsar la pesca i l'aqüicultura sostenibles a la comunitat valenciana. Ho ha fet durant la visita a la confraria de pescadors de Gandia, coincidint amb la celebració de la Mare de Déu del Carme i la Mare de Déu Blanqueta. Les ajudes finançades a través del Fons Europeu Marítim de Pesca i Aqüicultura es desplegaran entre els anys 2026 i 2029. Del total, 5 milions d'euros es destinaran a fomentar la pesca sostenible, més de 10 milions a l'aqüicultura i 300.000 euros a campanyes de promoció dels productes pesquers. Els primers 6 milions corresponents a l'any 2026 ja es poden sol·licitar. Qué millor puesto per a celebrar el Dia del Carmen que en el Grau de Gandia enguany, no? Jo vull aprofitar en primer lloc per a felicitar a tots els pescadors que formen part d'aquestes 22 cofradies que tenim a la Comunitat Valenciana, d'aquestes 20 llonges de pesca que tenim a la comunitat i d'aquestes 500 embarcacions, d'algo més de 500 embarcacions que tenim a la Comunitat Valenciana. Vull felicitar-les en el seu dia i vull traslladar-los un missatge d'ànim i de suport del Govern de la Generalitat Valenciana a tots els pescadors de la Comunitat Valenciana. Sé que són moments difícils, sé que a la Unió Europea li costa entendre el que és la pesca en el Mediterrani, el que és aquesta tradició que forma part de les nostres senyes d'identitat, però també saben els pescadors que estem al seu costat, que anem a seguir treballant per a flexibilitzar aquests criteris que tenen en una oficina i en un despatx de Brussel·les, que a voltes demostren que no coneixen molt bé el que és faenar i el que és cuidar el Mediterrani. Els pescadors valencians són dels que més cuiden el Mediterrani i que més estan atentos a qualsevol canvi que es pot produir i que, per tant, tenen sempre el suport de la Generalitat. El cap del Consell també ha destacat que el pressupost destinat al sector pesquer ha augmentat prop d'un 40% i que més de 20 milions d'euros són ajudes directes. Durant la seva intervenció, Pérez Llorca ha traslladat el suport del Consell als pescadors valencians i ha reivindicat la necessitat que la Unió Europea flexibilitzi les restriccions que afecten la pesca al Mediterrani. Enguany el pressupost de la Generalitat Valenciana en matèria de pesca s'ha incrementat considerablement, quasi un 40%. I a més, la meitat del pressupost, que són vora 20 milions d'euros, són ajudes directes al pescador. I avui vull anunciar-les que des d'avui s'ha posat en marxa des d'aquest pla d'ajudes de 16 milions d'euros per a la modernització de la pesca. Avui s'han posat els primers 6 milions d'euros en marxa. Per tant, avui qualsevol pescador de la Comunitat Valenciana pot demanar ja l'ajuda, que va ser una ajuda molt directa, que té una tramitació prou senzilla, com estem intentant fer l'administració, i que crec que és la millor forma d'agrair el treball i de posar-se al costat dels pescadors. No sols les paraules, sinó també fets, i per a nosaltres és molt important que la pesca valenciana es mantinga. Segons la Generalitat, aquestes ajudes busquen reforçar un sector que afronta importants reptes, com la falta de relleu generacional, l'augment dels costos i les limitacions imposades a l'activitat pesquera. El conseller d'Agricultura, Aigua, Ramaderia i Pesca, Miguel Barrachina, ha reivindicat la ramaderia extensiva com a una de les eines més eficaces per a previndre els incendis forestals, durant una visita a una explotació de boví brau d'Azuévar, afectada pel recent incendi de Soneja Azuévar. Barrachina ha assenyalat que el pasturatge ajuda a reduir la vegetació combustible, trenca la continuïtat del matollar
i facilita les tasques d'extinció quan es declara un incendi. En aquest sentit, ha afirmat que protegir els pastors és previndre el pròxim incendi, destacant el paper que exerceix la ramaderia extensiva en la gestió sostenible de les muntanyes. Durant la visita, el conseller també ha remarcat el suport de la Generalitat al sector amb ajudes destinades a millorar la competitivitat de les explotacions, la modernització, la digitalització, les assegurances agràries i el relleu generacional. Es fundamental la presencia de ganaderos y de agricultores en el interior porque es el cortafuegos más eficaz del mundo. Hemos estado aquí en el último incendio entre Azuévar y Soneja para darle las gracias a Juanra, que es el ganadero cuyas vacas, cuyos toros bravos en este caso, permitieron limpiar zonas que felizmente no se quemaron. Y aquí las únicas zonas donde hubo una barrera al fuego, un cortafuegos natural, es aquel trabajado durante el invierno por ganaderos y por agricultores. Hay una zona de olivos perfectamente perimetrada que se salvó también por ese sacrificio de nuestros agricultores y ganaderos. Por eso tenemos una estrategia de fomento de la ganadería en extensivo en la Comunidad Valenciana con 70 medidas, una de las prioridades de Juanfran Pérez Llorca, donde además de aumentar el dinero en las ayudas por pastorear zonas vulnerables, también lo que hacemos es simplificar. Entre les mesures impulsades destaca la incorporació de tecnologies com el tancat virtual, collars amb GPS, sensors i programes de gestió que permeten controlar els ramats en temps real i optimitzar el pasturatge sense necessitat de tanques físiques. A més, Barrachina ha recordat que el Consell ha incrementat les ajudes a la competitivitat ramadera. Ha aprovat beneficis fiscals per a facilitar la transmissió de les explotacions i ha afavorit la incorporació de nous jóvens al sector, amb l'objectiu de garantir el futur de la ramaderia extensiva a la Comunitat Valenciana. L'Arxiu Municipal d'Alzira ha acollit una jornada formativa dirigida a les persones interessades a participar en el voluntariat ambiental contra incendis forestals durant la campanya d'estiu. La formació, impartida per la Direcció General de Prevenció d'Incendis Forestals de la Generalitat Valenciana, ha servit per explicar als futurs voluntaris com detectar possibles columnes de fum, com actuar davant una emergència, quin és el procediment correcte per alertar el 112 i quines són les restriccions vigents segons el nivell de risc d'incendi. Els participants també han rebut informació sobre les mesures de prevenció i sensibilització per evitar conductes que puguen provocar un incendi forestal. Des del voluntariat ambiental contra incendis forestals recorden que no és necessari tindre experiència prèvia, ja que totes les persones voluntàries reben la formació necessària, així com assegurança, equipament bàsic i dietes. Bioparc València commemora el Dia Mundial del Ximpanzé i el Dia Internacional de Conscienciació pel Tauró, fent una crida a protegir dues espècies fonamentals per a l'equilibri d'ecosistemes i greument amenaçades per l'activitat humana. El parc participa, a través de la Fundació Bioparc, en més d'un centenar de programes europeus de conservació i col·labora en projectes internacionals per preservar espècies en perill d'extinció. A València destaca el grup de ximpanzés occidentals, una subespècie catalogada en perill crític, així com les actuacions per garantir el benestar dels animals i afavorir la seva reproducció. Bioparc també recorda la situació dels taurons, imprescindibles per a la salut dels oceans, però afectats per la sobrepesca i el comerç il·legal. Amb esta jornada de sensibilització, Bioparc afirma el seu compromís amb la conservació de la biodiversitat i anima a la ciutadania per implicar-se en la protecció de les espècies més amenaçades del planeta. El complex de valorització de residus de la localitat de Guadassuar es consolida com un de referència a nivell nacional amb el nou centre de tractament de voluminosos. El Consorci Ribera i Badigna, l'entitat responsable de la gestió de residus domèstics de 51 municipis i 3 entitats menors de les 3 comarques de la Ribera i la Badigna, ha finalitzat oficialment les obres de la primera fase del seu nou centre de tractament de voluminosos. Amb la incorporació d'aquesta nova instal·lació, el complex de valorització de residus de Guadassuar, gestionat per la companyia Orbacer, es consolida com una de les infraestructures de gestió, preparació per a la reutilització i recuperació de subproductes més grans i completes en tota Espanya. La nova instal·lació compta amb una superfície total de 9.000 metres quadrats i està dissenyada per a donar una segona vida a mobles, estris i matalassos procedents tant de la xarxa de coparcs com dels serveis municipals de recollida.
Aquesta actuació permetrà ampliar de manera notable la capacitat actual de tractament d'aquesta fracció, la qual ja representa l'11% dels residus domèstics que es gestionen anualment al complex. Gràcies a la incorporació de maquinària d'última generació i tecnologia innovadora, no sols s'incrementarà la recuperació de subproductes, sinó que també es podran recuperar residus voluminosos enters perquè puguen ser reutilitzats directament, reduint així el percentatge de rebuig enviat a l'abocador. Per a celebrar la finalització d'aquesta primera fase s'ha dut a terme una visita final d'obres, a la qual han assistit les principals autoritats institucionals i locals. La comitiva ha comptat amb la presència del vicepresident tercer i conseller de Medi Ambient, Vicente Martínez Mus, el president de la Diputació de València i l'alcalde de Gavarda, Vicent Montpó, i el president del Consorci Ribera i Valldigna, Vicent Estruig. Així mateix, han format part de la visita nombrosos alcaldesses, alcaldes i representants dels 51 municipis consorciats, juntament amb la secretària autonòmica de Medi Ambient, Sabina Goretti, el director general de Qualitat i Educació Ambiental, Jorge Blanco, i els dos expresidents de l'entitat consorciada, Boro Montañana i José Rivera Pinorro. Per part de l'empresa gestora Urbacer hi ha assistit el seu director de tractament de la Comunitat Valenciana, Ignacio Gómez. Bé, els voluminosos, com diu la seva paraula, ocupen molt en el tractament de residus, l'11% ja de lo que són els residus domiciliaris. Era important i el Consorci dona servici a més de 300.000 persones i tota aquesta quantitat tenim que ser capaços de reciclar al màxim possible el que aplega. Sí, el que siga aprofitable, que se puga reutilitzar i els materials també. Per tant, aquesta inversió, que és important, van a ser al final 18 milions d'euros invertits així de fons públics, van a en seguida retornar en qualitat de vida i en millora del tractament del medi ambient. El Consorci ha sigut capaç de dinamitzar els fons europeus que hem canalitzat a través de la Generalitat i és una millor manera impossible d'utilitzar tots aquests materials i tota aquesta capacitat de reutilització que està fent el Consorci ja des de fa uns anys, treballant molt bé en tots els seus associats. I quan iniciarà l'activitat a aquest centre? Bueno, com podeu veure, el que és la instal·lació està pràcticament acabada. Esta primera fase començarà a treballar molt pronte. Queda una part que va a acabar-se en les pròximes setmanes, que no fa falta per iniciar purament l'activitat d'esta reciclatge, d'esta maquinària, i en pròximes setmanes podrà estar ja operativa. El projecte del Centre de Tractament de Voluminosos ha suposat una inversió total de 12.176.587,31 euros en aquesta primera etapa, de la qual un 77% ha sigut finançat per la Generalitat Valenciana, mitjançant els fons europeus Next Generation EU. Durant el recorregut, el conseller Vicente Martínez Mus ha destacat la rellevància d'aquesta actuació, explicant que, amb una inversió global prevista de 18 milions d'euros entre totes les seues fases, l'espai es convertirà en el centre de tractament de voluminosos més important de tota Espanya. Per la seva banda, el president de la Diputació, Vicent Montpó, ha volgut posar en valor que este nou centre demostra que el municipalisme és capaç de liderar les grans transformacions quan existeix cooperació, planificació i una visió compartida entre les administracions. La importància és evident. En primer lloc, s'invertís perquè se fa la feina ben feta, estem parlant-ho. Ja hi ha projectes preparats perquè quan arriben les subvencions se puguen posar damunt de la taula i vaig a tot més ràpid, i sobretot la importància del projecte és evident que també el que és la Ribera, el que és la Valldigna, anem a beneficiar-nos de tindre una de les plantes més innovadores i més grans també de tota Espanya. Això el que va poder fer és que cada vegada acabi anant més residu al medi ambient. Han de passar per les plantes per a poder reutilitzar. Jo crec que ja està clar d'avui que no és suficient en arreplegar el FEM, no és suficient en tractar-lo, sinó també hem d'educar a la gent per a poder reutilitzar la major part d'aquest material. Es generaran nous llocs de treball i afectarà positivament a l'economia local? Evidentment, quan més gran siga la planta, més gent farà falta per treballar. És important també, però jo crec que en aquest cas el més important és mentalitzar-nos, és educar a la gent, és ser conscients que el medi ambient és de tots i que fent un ús responsable de residus puguem tindre també un món millor per a tots i per a tots. En aquest cas tinguem una planta que va a dedicar-se única i exclusivament a lo que és la reutilització de voluminosos i de textil. El que fem, o el que han fet en aquest cas en el Consorci, és copiar l'altra part que ja tenien respecte als altres residus, i en aquest cas és un poc tancar aquesta economia circular de tots els residus que se generen van a poder tractar-se en aquesta planta.
En la mateixa línia s'ha expressat el president del Consorci, Vicent Estruch, qui ha assenyalat que la posada en marxa de la instal·lació permetrà donar eixida a les 17.000 tones de voluminosos que es gestionen de manera anual a la zona, acostant així la gestió local a les xifres de recuperació i reciclatge que marca la Unió Europea. Esta planta sempre ha sigut un referent tant per a la comunitat com per a tot el país, per a Espanya. Crec que seguir impulsant, seguint innovant, seguint treballant, perquè el residu és algo que existeix, és algo que no desapareix del dia a la nit, ni molt menys. Parlar de quantitats i de previsions i com veiem, cada vegada entren més residus, qualsevol millora que fem a la planta és benvinguda i a més si ve financiada com és este cas per fons europeus a través de la Generalitat Valenciana, doncs encara més que millor. I per què s'ha decidit que aquesta inversió siga per al tractament de residus voluminosos? Perquè, com hem dit abans, els tractaments voluminosos cada vegada ens arriben més, que són els que moltes vegades tots els alcaldes repleguem de les portes de les cases. Era un tractament que s'esperaven 1.600 tonellades a l'any i estem pràcticament en 17.000 tonellades i que en la planta on fem el tractament de lo que és la fracció mixta era molt difícil de treballar i, com diguem, tenim que innovar perquè tenim que pensar en que tenim que anar a minimitzar l'impacte de tirar el residu a la bocaor. Cada vegada té que ser menys, tant perquè ens interessa a tots i perquè, a més, la normativa europea ens demana que arribem a més del 10% de tirar a la bocaor. La primera fase de 12 milions d'euros està ja acabada, com veieu, ja s'han fet totes les proves. Estem esperant únicament que ens donen la llum per a poder ja ficar-la en marxa. Entenguem que per a final d'any estarà en marxa. Així mateix, Ignacio Gómez, en representació d'Urbacer, ha subratllat el ferm compromís de la companyia i de Ribera Circular amb la protecció del medi ambient, la sostenibilitat i la recuperació eficient de recursos per avançar decididament cap a un model d'economia circular. Sense temps a perdre, el Consorci de Ribera i Valldigna ja ha iniciat les obres corresponents a la fase 2 d'esta nova instal·lació. Amb un pressupost addicional de 5,8 milions d'euros, aquesta segona etapa ampliarà el recinte amb una zona destinada a la gestió de restes verdes de poda i jardineria. Un espai específic per a la preparació, per a la reutilització de mobles i estris, un magatzem de residus perillosos, una àrea per al tractament de residus de construcció i demolició i una nau especialitzada en la gestió de matalassos fora d'ús. La previsió és que totes aquestes noves infraestructures estiguen completament finalitzades durant el primer semestre de 2027. Amb una extensió total de 83.400 metres quadrats, el complex de valorització de residus de Guadassuar es reafirma com una infraestructura única en el panorama estatal. El recinte destaca per concentrar en un mateix espai un ecoparc educatiu, una planta de tractament de residus amb passarel·la visitable per a observar el procés complet de gestió, una instal·lació destinada al compostatge de la matèria orgànica procedent de la recollida separada i un antic abocador que ha sigut restaurat ambientalment. Amb aquesta ampliació, la comarca fa un pas decisiu en la seva estratègia de sostenibilitat ambiental.